Lenin. Sempre, ja de petit petit, havia estat el mateix. Una salvatgina. Un pur ésser de naturalesa verge. Els seus, tot hora en peu de sorpresa fresca, no podien endevinar a qui havia tret, ja que ni física ni espiritualment se retirava a cap de la nissaga, en lo que els abastava la memòria. El pare, a vegades, un si és no és capficat, tot guaitant-se'l, rumiava per la seva barretina. Si no que jo sé del cert que ell és una dona de bé, pensaria que me l'ha fregida. I l'avi, fent-se càrrec dels dubtes inconfessats de son fill i gratant-se el clatell amb parsimònia, considerava el problema des d'un altre punt de vista i solia murmurar a veu baixa, però quan l'orella de l'altre podia captar-ho: «Tots són volers de Déu en aquest món. Jo, una vegada, vaig sembrar llavor de nap i me va sortir una estesa d'herbes estranyes, que ni vaig entendre de quina llei eren. Una altra vegada, la dona va posar a la lloca una dotzena d'ous, tots de gallina negra, i van sortir tres pollets blancs com un glob de llet. I, si bé se considera, res té d'estrany, això, si és cert lo que diuen, que tots venim d'allí mateix, d'Adam i Eva, que eren els primers de tots. I el que passa amb els homes devia passar també amb les plantes i els animalets. També ells devien tenir els seus Adams i Eves. I amb els anys s'hi en deuen haver tingudes de descendències de tota mena». Per la seva banda, la pobra mare, que no era donada a filosofies rinxolades, sinó que tenia molts ferms als peus a terra, se desesperava amb aquell marrec girat del revés, que contradeia sense parar els seus instints de persona neta, ordenada i polida. I es lamentava innocentment de l'anomalia amb què havia d'enfrontar-se a cada punt. «Mireu, serà la meva mort, aquesta santa criatura. No sé d'on ha sortit. Si no que no es poden fer mals pensaments, diria que la llevadora me'l va canviar en néixer». El fet, doncs, era el fet, el pinyol de la cosa. O sigui que tothom el sentia un foraster en la pròpia llar, un quelcom sobreposat, que embarassava, que gairebé feia nosa, com si topessin i retopessin amb ell seguidament. I el que passava amb els de dins passava amb els de fora, que ara els veïns no podien veure'l ni en pintura perquè els perseguia els gats, els esquivava les gallines, s'havien pescat una fona i amb ella matava els pollets que se li posaven a tret. A més, embrutava, amb lo que fos, les parets tot just emblanquinades de les cases, fins un dia a pedregar amb la seva eina rudimentària l'aparador de casa Ladroguer, fent-los amigues la meitat de la vidriera. Lo que li valgué, en ell, una pallissa fenomenal del pare, i en aquest, arborat de quimera, l'haver de pagar els danys i perjudicis. Un altre dia va veure tot l'oli de la llàntia del Santíssim i malmeté la caixeta de les ànimes, per furtar-ne els cèntims que hi havia dins, amb lo que el senyor rector posà el crit al cel. Finalment, amb el ganxo del bastó de l'avi, estirà la crossa d'una vella mig baldada que passava davant la casa seva i la feu caure com un sac, amb lo que s'esgalarbrà tota la cara i es trencà un turmell. Aleshores sí que la cridòria fou general i es llançà la idea de que no hi era del tot o de que estava esperitat i constituïa un veritable perill pel poble, per lo que calia emprendre alguna providència. «Sembla impossible que hagin sortit de Can Clau, una gent tan assentada, aquest dimoni de l'infern, només pensa sempre en quin en farà!», deien uns i altres indignats.